Després de 2 anys, la tercera ronda del programa de detecció precoç de càncer de colon i recte va acabar recentment a la Garrotxa amb 6.420 participants, el 43,90% de la població de la comarca d'entre 50 i 69 anys, als quals se'ls va demanar anar-se a fer la prova. D'aquestes més de 6.000 persones, a 273 se'ls va detectar sang a la femta. Finalment, es van realitzar 245 colonoscòpies que van permetre detectar 10 tumors. I en el cas de Garrotxa i Ripollès és on la participació és més gran. Per tant, les notícies en aquest territori, en quant a, si ho comparem amb el global, són bones. Des del 2015, però, quan les proves es van iniciar a la Garrotxa, la mitjana de participació és del 43%, molt similar a la de l'última ronda. A nosaltres ens agradaria que la participació, evidentment, fos molt més alta, Vull dir, segurament les estratègies són multifactorials i diverses, Vull dir, hauríem d'intentar segurament potenciar més a nivell de comunicació i els mitjans que el programa està present, que és viu, refrescar-ho de tant en tant i potser, que això ja n'hem començat a parlar, utilitzar també altres eines que no sigui la citació per carta. Tenim noves tecnologies, podem utilitzar l'SMS, podem deixar resultats a La meva salut. Des de l'Oficina Tècnica de Cribatge es recorda l'important que és detectar un tumor cancerigen de colon o recte a temps. Si tu fas un diagnòstic precoç de la malaltia, evidentment les possibilitats d'intervenció abans són molt més factibles i la possibilitat de fer una intervenció que no sigui, diguéssim, entre cometes, tan agressiva, també és possible. Amb la qual cosa les possibilitats d'èxit són molt més grans, no? I és una mica aquesta la sensibilització que hauria de tenir la gent, no? Que s'ha de participar, que cal participar, perquè no només podem trobar una lesió que sigui l'inici del que podria ser un càncer, sinó que podem trobar l'inici d'altres tipus de malalties. Per exemple, hi ha malalties inflamatòries intestinals. A la Garrotxa ja s'ha iniciat la quarta ronda de detecció precoç de càncer de colon i recte, durant la qual es convida la població d'entre 50 i 69 anys a fer-se la prova per descartar o agafar la malaltia a temps.